Sabadell Lluitants som anticapitalistes. Defensem la organització popular davant de la crisi capitalista i davant del sistema capitalista que ja, si abans de la crisi era incapaç de satisfer les necessitats de la majoria de la població, ara amb la crisi encara està expulsant a cada cop més persones de la misèria. Defensem el repartiment de la riquesa enfront al neoliberalisme que estan imposant CiU i PP des dels diferents governs. Defensem els drets de les persones per sobre de qualsevol benefici o luxe privat. I defensem els nostres companys avui detinguts i avui detinguts que haurien d'estar al carrer. De la mateixa manera que estan al carrer a tots els corruptes com el Millet, el Mates i de més. Sabem que és pel que som i pel que fem que ens reprimeixen i que ens detenen. No és ni per coaccions, com ens acusen, no és per desordres públics, ni per qualsevol dels articles del Codi Penal. És per lluitar i per plantar cara a aquesta infàmia. Nosaltres estarem aquí avui fins que surtin els nostres companys. Però és que demà també seguirem lluitant. I demà passat, i a l'altre, i la següent setmana, i l'altre fins la victòria. Nosaltres estem aquí per guanyar. I no hi ha ni detencions, ni pallisses dels Mossos, ni fitxers il·legals, ni coaccions que ens puguin aturar. Estem aquí per guanyar i no pararem fins que guanyem. Demà convoquem una concentració a dos quarts de set, allà a dos quarts de vuit, perdó, al mercat de Sabadell per anar a dir-los als de Convergència i Unió que fan l'acte de cloenda del seu curs polític el que ens semblen aquestes detencions i el que ens sembla la seva política... la seva política. Volem dir-te que som pels fets del 29M, que són 5 persones, que una de les persones que havien de detenir al final s'havien equivocat els Mossos, havien presentat una fotografia on es veia una persona que s'assemblava a ella i que per això la volien detenir, s'ha posat a manifest un altre cop que tenen fitxers il·legals amb les cares i els noms dels activistes que mai han estat detinguts, però bueno, igualment els tenen allà, i això, 5 detinguts que... Que s'afegeixen els 6 que ja hi va haver el dia de la vaga general aquí a Sabadell. Com deia el company, cal recordar que aquestes detencions no són 6 detencions que surten com un bolet, o sigui, són unes detencions que nosaltres emmarquem en l'onada repressiva que es va generar a partir del 29 de març i que, bueno, entenem que continuaran, que a mesura que encara s'intensifiquin les conseqüències de la crisi, s'intensificarà la resposta ciutadana, augmentarà el conflicte social i entenem que continuarà la repressió.